Bon dia, conills literaris. Avui cuinarem la literatura d'Àfrica Rahel fent un pastís de núvols i crispetes. Els ingredients són núvols, crispetes i aquest llibre que es diu Una revetlla sota el llit. L'escriptora és Àfrica Rahel, una escriptora que està fent llibres infantils i ha fet llibres per adults. Les il·lustracions d'aquest llibre són fetes per Quim Bou, un il·lustrador que m'agrada molt com fa les il·lustracions, perquè tu t'imagines els personatges igual que estan dibuixats aquí i això m'agrada molt perquè te'ls pots imaginar molt millor. I l'editorial d'aquest llibre és Animal Llibres, una editorial que com ja sabeu, m'agrada molt perquè té un format dels llibres que es pot llegir molt fàcil, es veu la lletra perfectament i m'agrada molt. Per què posem aquest llibre? Doncs perquè he pogut disfrutar molt d'aquest llibre, perquè és molt especial. Primer, comença amb un càstig i acaba amb una aventura. I tots els llibres que m'he llegit, cap ha començat així. I és molt original i m'ha agradat molt. Aquest llibre va sobre el Blai. Els pares li diuen al Blai, que és el protagonista. Per la nit de Sant Joan convidarem el veí Jergi. I el Jergi és un veí superrepel·lent i no li cau gens bé al Blai, però el conviden. Aleshores, el Jergi acaba fent que el Blai estigui castigat a la seva habitació. I el Blai, per poder veure millor la festa, s'amaga sota el llit i ho veu molt millor i almenys ho pot disfrutar. I això fa que descobreixi un nou món, un món molt màgic, on hi viuen polsims, i viu una aventura amb ells. I aquesta aventura també la podeu, també la podeu viure vosaltres, perquè tots aquests mons també estan sota el vostre llit i si us amagueu sota aquest llit, sota el vostre llit, els polsims us vindran a buscar i us ensenyaran el seu món, com està creat i com valoren les seves amistats, que s'ajuden els altres, que intenten que tot estigui molt bé. I espero que aquest pastís de núvols que hem fet i crispetes que hem fet us hagi agradat i podeu disfrutar d'un bon matí.